Avui serà un gran dia, aprofita'l. Un dia, l'emperador d'un dels països més rics de l'Orient, al sortir del seu palau, es troba amb un pidolaire al costat de la porta. Se'l mira i li diu: què és el que vols? Amb un somriure d'orella a orella, l'hàbil pidolaire li respon: ho diu com si tingués la capacitat de complir amb tots els meus desitjos. Una mica ofès, l'emperador, i amb un tot xulesc, li respon: esclar que puc, sóc l'emperador. Què és el que vols? El pidolaire, un cop més, somrient, d'orella a orella, l'adverteix i pensa dues vegades abans de prometre qualsevol cosa. L'emperador, segur del seu poder, li diu: faré realitat el que demanis, perquè sóc l'emperador més poderós del món i puc acomplir amb tots els teus desitjos. Sigues tu llest i aprofita el que demanes. Tot desafiant. El pidolaire, amable, li respon: molt senzill, només vull que m'omplis aquest sarró amb monedes d'or. I l'ensenya la bosseta que feia servir per demanar que li posessin monedes. El rei, en el seu home de confiança, li diu que porti monedes d'or per omplir el sarronet, però a mesura que va posant monedes d'or, un grapat, un altre, sembla que la bossa, el sarronet, no s'emplena. El pidolaire mira i diu: no, de moment no he aconseguit omplir-lo. L'emperador ja demana als seus servents que omplin el sarró fins que estigui ple, demana que vinguin totes les monedes i mica en mica la gent es va acostant a mirar què passa allà, que hi ha l'emperador donant monedes i el sarró no s'emprena, així que l'emperador exigeix que li portin més monedes i totes les monedes. L'emperador, amb una ira desmesurada i cridant, diu: prefereixo quedar-me sense res abans de perdre davant d'aquest pidolaire. Porteu tot l'or, tots els diamants, les perles i les maragdes, i carros arriben amb tot el tresor de l'emperador, i al servei de l'emperador van posant totes les coses, totes les perles, or, maragdes, ho va posant tot dintre el sarronet. El dia va passant i van arribant carros i van posant totes les coses a dintre del sarronet, i arriba al final del tresor. El sarró, sense fons, continua sense estar ple. Vençut, l'emperador, havent entregat tota la seva riquesa, cau de genolls davant del pidolaire i li diu: has guanyat, he perdut tot el que tenia, però abans que marxis, amb tota la meva riquesa necessito que m'expliquis el secret del teu sarró, el sarró de pidolaire. Humil, el pidolaire li respon: no és cap secret i no és màgia. El sarró està fet del desig de totes les persones del món. El sarró és infinit. Nosaltres, els humans, no tenim límit, sempre volem més, una nova experiència, unes noves sabates, un nou telèfon, un nou cotxe, una nova casa. Però compte, has de saber quins són realment els teus desitjos reals i no els desitjos dels altres. I sobretot, has de saber gaudir d'allò que ja tens. Perquè tenir desitjos és bo, és boníssim, hem de tenir desitjos. Però encara més important que tenir desitjos és gaudir d'aquells que ja has aconseguit o d'allò que ja tens, que és molt, sempre és molt. Mirem que la nostra vida no sigui com el sarró de pidolaire, un pou sense fons, on tots els nostres desitjos et faran perdre la vida en allò que volem aconseguir, però sense adonar-nos d'allò que tenim avui. Frena, para, estigues present, mira el teu entorn i gaudeix d'allò que ja tens al teu voltant, d'allò que tens avui, de la teva vida avui i ara. Si t'ha agradat, si encara no estàs subscrit, m'encantarà, com sempre, rebre els teus comentaris aquí sota mateix, obarto.cat. Moltes gràcies per escoltar-me, moltes gràcies per compartir. Ens veiem.